Violeta és un dels personatges estrella de les mones de Pasqua d'aquest any. Els ídols del futbol i les figures de bola de drac també acaparen aquests dies les vitrines de les pastisseries. Aquí s'ultimen els darrers encàrrecs amb vistes a la Setmana Santa, una feina que requereix mesos de preparació. Nosaltres comencem a planejar la feina la setmana després de Reis. O sigui que des del mes de gener comencem a pensar en els dissenys, investigar els ninos de l'any i a la que ja està tot programat començar a treballar, sempre, perquè les figures porten molta feina. Primer de tot hem de buscar peces o figures que la gent els siguin atractives, que siguin maques, que pesin poc i que valguin poc. La clientela també és previsora i des de finals de març ja s'estan reservant moltes de les prop de 800 figures que es fan en aquesta pastisseria. N'hi ha de xocolata amb llet, blanca i negra i fins i tot apta per a diabètics. Tota la xocolata que fem servir ens prové de França, és de la Casa Vallrona. També fem figures per nens diabètics, que fem figures de xocolata sense sucre, amb negra i de llet. I tota la xocolata que seria normal, diguéssim, amb sucre, està garantida ja directament des de la casa, sense gluten, sense lactosa i sense fruits secs. I tenim els certificats com que el pot prendre qualsevol tipus d'infant. També n'hi ha per a totes les butxaques. Els ous, que cada any es demanen més, són de mides molt variades, des d'aquests més petits, aquest ou gegant que pesa 3 quilos.